Les cancel·lacions de noces a les illes no s'aturen, especialment amb un dels grups més cotitzats, els nuvis de la península o l'estranger. Unes bodes que poden arribar portant entre 30.000 i 100.000 euros al sector. El motiu? La incertesa jurídica. Tenim fins al mes de juny, s'han perdut totes, al 100%. Val? I les que ens queden d'aquests mesos s'estan caient cada dia més perquè no donem una seguretat. Una boda nacional o una boda local, el coste d'una boda puede estar entre 30 i 40.000 euros. En una boda d'aquest nivell estem parlant de bodes de 100.000 euros. Nosotros hemos perdido el 100% de las bodas que teníamos internacionales y el 100% de aquellas bodas que no son locales, sino que son nacionales. Amb les noves restriccions es podran celebrar noces amb 30 persones a l'exterior i 15 a l'interior, unes xifres que no donen garanties a les parelles. Els ajornaments s'han convertit en cancel·lacions per celebrar l'esdeveniment al seu país o quedar-se a la península. La PEP reclama al govern des de desembre acabar amb el greuge comparatiu que pateix el sector i impulsar un pla real de desescalada. Que mirin una mica pel nostre sector i que ens ajudin a realitzar les bodes. Estem disposats a fer un test d'antígens per poder realitzar les noces d'una manera segura. Nosaltres som els primers interessats que les noces siguin segures. No volem ser un foc d'infecció. Aquí, pues, com has vist, hi ha uns exteriors impressionants que caben fins a 500 persones, però, vamos, poses 80 en aquesta terrassa de 1.500 metres, amb aquestes vistes espectaculars que hi ha, se podria fer perfectament. Pateixen també per la marxa de locals. Que uns clients mallorquins, tots dos, a parella, s'anaven a realitzar les noces a Madrid. 150 convidats. La gran preocupació és ara tornar a tenir un any quasi en blanc, com el del 2020.